Just al costat de les Daines, a la nova peça destacada del Museu Arxiu Tomàs Balvei, s'inaugurava una nova exposició, aquest cop sobre papallones. S'han necessitat més de 20 anys per recollir, dissecar i estudiar més de 2.000 insectes que ara Joan Condal, de Caldes de Montbui, exposarà fins al diumenge 31 de maig al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. Una exposició pensada tant per al públic com per les escoles i que rep el nom del món de les papallones. La vocació per les papallones a Joan Condal li ve des de ben petit. El meu interès per les papallones comença quan soc molt petit, de forma totalment casual, quan tenia 2 o 3 anys, i veig que una persona molt propera a la família portava un quadre de papallones tropicals i a mi allò em va impactar els colors i les formes. A partir d'aquell moment, això va ser un impacte visual que ha marcat bona part de la meva vida, perquè quan ja em faig una mica més gran i tinc possibilitats d'aprendre com es dissequen, com s'agafen, a partir dels 10 o 11 anys ja em començo a aquesta afició, no? A dedicar-m'hi fins al dia d'avui. Bé, el que va començar sent una afició ha passat a ser una forma de vida. I aquesta és una exposició itinerant que va per tot Catalunya i bé, doncs ha vingut aquí al Museu Arxiu de Cardedeu i d'aquí s'anirà cap a un altre cantó. És una forma de fer difusió i del que és l'estudi de les papallones, més que com una forma de col·lecció, com una forma de conèixer, no? De saber. Tota aquesta recopilació de papallones i altres insectes són espècies que podríem trobar per Catalunya. Tant és així que aquesta exposició anirà circulant per arreu del territori català.